Candidatura Tarragona. Moltes gràcies. Bé, veient-vos aquí aplegats, amb aquesta il·lusió no en tinc cap dubte que el 28 de novembre obtindrem els 68 diputats que calen per proclamar la independència de Catalunya. Per part nostra, des de les comarques del Camp de Tarragona i de Terres de l'Ebre, ja podem dir que ens comprometem aquí a treure el millor resultat d'una llista independentista al Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Amb aquest equip que m'acompanya estic convençut de l'èxit esclatant que obtindrà Solidaritat Catalana per la independència al Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre.